Hem dissenyat el Renault Talisman perquè gaudeixis de la millor experiència de conducció. Perquè sentis l'agilitat i seguretat que t'ofereix el sistema de quatre rodes directrius Ford Control. Prepara't per sentir-ho des del moment que et posis al volant. Renault Talisman. Sent el control. Espai patrocinat per Renault, Auser, Terrassa. Benvinguts a una altra edició d'aquest seguit de programes que Canal Terrassa Vallès està dedicant a fer un seguiment del Festival de Jazz de Terrassa. Avui parlarem de forma monogràfica del Pícnic Jazz al Parc de Vallparadís, que s'ha convertit en una de les manifestacions jazzístiques més multitudinàries d'Europa. I ajuda, a banda de la proposta artística, tot un conjunt d'activitats complementàries, com ara la Fira del Disc o diversos serveis de restauració, a banda, com és natural, del mateix parc, que constitueix un bon al·licient en si mateix. El Pícnic va començar amb uns convidats habituals, la Locomotora Negra, però nosaltres avui ens fixarem en els altres tres grups convidats. Ens acompanyeu? És molt curiosa la mutació que ha experimentat Jordi Rossi. Conegut internacionalment per haver estat el bateria titular de Brad Meldow, ara s'ha volgut reinventar com a pianista i sobretot com a vibrafonista. I la veritat és que, malgrat el canvi d'instrument, continua brillant amb llum pròpia. I així ho va demostrar en el concert que va fer amb el seu quintet, el Pícnic Jazz, un concert de veritables estrelles al costat del mític bateria Al Foster. Foster ja és un clàssic del jazz contemporani. Va ser també una peça clau en els grups de Miles Davis i Sonny Rollins. Us convidem a reviure els millors moments d'aquesta actuació.
De ben segur que una de les principals atraccions del festival d'enguany era el concert dels Pegasus dins el marc del Picnic Jazz. I és que són un grup de referència, ja que van ser els pioners del jazz rock i de la fusió a Catalunya. Josep Masquitflus, Max Sunyer, Rafael Escoté i Santi Arisa han estat durant molts anys un equip imbatible. I ara se'ls ha afegit Dan Arisa a la percussió. En la trajectòria de Pegasus trobem dues grans etapes. Des del 1982 al 96, any en què la banda es va dissoldre, i del 2007 fins ara, amb un retorn tan inesperat com celebrat pels seus múltiples seguidors. Al Picnic Jazz s'hi van presentar el seu nou disc, Stand By On, fidel al seu jazz fusió amb influències mediterrànies. Thank you.
El boogie-boogie és un estil de blues basat en el piano que va sorgir a finals del segle XIX al delta del Mississippi. Era una nova música efectista i de tempos ràpids que convertia el blues en una música ballable i que ben aviat assoliria una gran popularitat. Doncs bé, el boogie, juntament amb el rhythm and blues, va ser el protagonista de l'últim concert del Picnic. El grup Wax and Boogie Big Combo va fer les delícies del públic amb els seus ritmes encomanadissos. Capitanejats per Esther Wax i David Giorcelli al piano, el seu directe és d'allò més brillant i potent.
Bé, doncs, fins aquí aquest programa que hem volgut dedicar a reviure alguns dels millors moments del Pícnic Jazz, una veritable festa ciutadana que ajuda i de quina manera a popularitzar el jazz i acostar aquesta música, la música del swing, de l'elegància i de la improvisació, a un públic molt més ampli. Gràcies per la vostra atenció. Espai patrocinat per Renault, Auser, Terrassa. Hem dissenyat el Renault Talisman perquè gaudeixis de la millor experiència de conducció. Perquè sentis l'agilitat i seguretat que t'ofereix el sistema de quatre rodes directrius Ford Control. Prepara't per sentir-ho des del moment que et posis al volant. Renault Talisman. Sent el control.